dins la boca i al mateix temps em deia que m'estimava. Però jo no pensava que fos aquell el millor moment per una declaració d'amor. Pensava que un bon moment és quan passeges vora un riu, o en sortir d'un cine en versió subtitulada, o asseguts en un banc de fusta en una avinguda deserta en ple mes d'octubre. Però no, ella tenia el meu penis dins la boca i al mateix temps em deia que m'estimava. Jo no pensava que fos aquell el millor moment per una declaració d'amor, pensava que un bon moment és quan fa més d'una setmana que et coneixes, o quan saps el seu nom i cognoms, o quan saps el dia del seu aniversari, però no. Ella tenia el meu penis dins la seva boca i al mateix temps deia que m'estimava. Jo no pensava que fos aquell el millor moment per una declaració d'amor. Pensava que un bon moment era després d'un sopar romàntic amb espelmes, o en una nit de lluna plena, o en un bar de disseny prenent un vi blanc entre somriures, però no, ella tenia el meu penis dins la boca, saps? I al mateix temps em deia que m'estimava. Jo no pensava que fos aquell el millor moment per una declaració d'amor. Pensava que un bon moment és quan fa més d'una setmana que et coneixes, o quan saps el seu nom i cognoms, o quan saps el dia del seu aniversari, però no, ella tenia el meu penis dins la seva boca i al mateix temps...